Bé, i avui doncs, tenim amb nosaltres la Cobla Ciutat de Barcelona. Parlar de la Cobla Ciutat de Barcelona és parlar d'una cobla de casa. Això és el que diria avui la Maria Rosa Riera, que malauradament no ens pot acompanyar, però que sí que li podem dedicar també doncs, aquesta audició de sardanes, perquè ella avui seria aquí i ens està escoltant, o ens estarà escoltant segur. des de la clínica. Segur que sí. Bé, en definitiva el que fem és desitjar-li una bona recuperació. I tant que recuperi ben aviat, sí, sí. Estem nosaltres, doncs, tenim un dels friscorns d'aquesta cobla, que és en Pep Moliner. Correcte. Pep Moliner, que avui actua de portaveu, no sé si és com a director... No, jo sóc el representant de la cobla Sant Jordi, Ciutat de Barcelona. Una cobla que no para. Perquè no només fa sardanes. Som una cobla que aquest any fem 40 anys i fa 40 anys que no parem. No parem ni un moment, perquè som una cobla molt inquieta, que primer de tot cerquem l'excel·lència dins a la música per a cobla, i després tenim moltes inquietuds musicals més enllà del que és la sardana o el concert per a cobla. També inquietuds a dins dels concerts per a cobla. Per això des de fa anys que ens acompanyem a vegades amb d'altres convidats, ara amb el Roger Mas, que parlarem, per exemple, però amb molts d'altres que ens han anat acompanyant i amb projectes que hem anat fent sense parar. Sí, sí. Sí, precisament heu preparat una cosa que s'estrenarà a la Mediterrània, si no vaig errat. Sí, correcte. O sigui, a la Fira Mediterrània presentem el segon disc amb el Roger Mas. El primer disc el vam fer fa 12 anys, va ser un èxit total. És un disc que encara la setmana que ve serem al Festival Alta Segarra a Calaf fent aquest encara primer disc. Vull dir que és un disc que no l'hem parat de fer, però ja quan vam fer el primer disc vam dir que havíem de fer el segon. De fet, la portada ja la vam decidir, no sé si l'heu vist, però la portada és idèntica, però en lloc de ser fons negre amb lletres blanques, és fons blanc amb lletres negres, i això ja ho vam decidir fa 12 anys, que faríem un segon disc i que la portada seria així. El contingut hem trigat 12 anys a omplir-lo, també hem volgut donar aire i temps a tot, i que també tots ens sentissin còmodes, i no voler fer un disc millor del que vam fer, perquè aquell disc va ser brutal, sinó una continuïtat d'aquell disc, que és el que presentarem a Manresa. Precisament el Roger Mas fa pocs dies estava aquí a Porreig amb aquest grup doncs, de músics que encapçala també en Xavi Guitó, però també el Josep Pinyo, el Martí, o doncs bé, també hi havia altres composicions, crec que eren quatre aproximadament que eren aquí a Porreig comptant, sí, és el mateix. El grup, que la banda que l'acompanya sempre. Banda que l'acompanya de fet, en Xavier Guitó és l'arranjador, en Xavier Guitó és de Berga, sí, sí. És d'aquí, i és l'arranjador i és una de les claus importants d'aquest projecte, perquè sempre aquests projectes ja poden haver-hi bons músics, però si no hi ha bons arranjaments, allò no... La clau de l'èxit molts cops és el bon arranjament, i aquí el Xavier Guitó doncs, és un mestre, i amb el segon disc, si veniu a Manresa, o el podreu escoltar, perquè aquest disc es publicarà, o farem molts concerts, veureu que és exquisit i els arranjaments són brutals. I també es podrà seguir a la sala Montsalvatge a Solsona, si no vaig errat. Ai, perdó, a Girona, no? A Girona, i serem el 12 d'octubre, no? Correcte, l'endemà de presentar-ho a Manresa, serem a Girona fent la segona presentació, diguéssim, del mateix disc. Perquè som a Fira de Manresa, però també perquè Fira de Manresa i la Marfà de Girona ens han ajudat en la producció del disc, i per tant ja vam pactar que faríem l'estrena a Manresa i la segona estrena a l'endemà mateix a Girona. Veja que veiem una fusió Roger Mas Cobla Sant Jordi molt sovint, no? Bueno, és un amor, estem enamorats de fa molts anys, des de fa 12 anys que estem enamorats i estem molt a gust, tots plegats. El Roger està encantadíssim. O sigui, una altra de les causa dels èxits és que quan fas un projecte amb d'altres artistes, si l'artista s'ho estima i s'ho fa seu, el projecte encara es fa molt més gran. I és el cas del Roger, ja amb el primer disc. Allò va ser el seu projecte de disc, el seu projecte, i va ser un èxit. Ara el Roger ha volgut esperar a donar espai dins dels seus projectes per poder-se centrar en aquest, i aquest serà el seu projecte de l'any 24, diguéssim, 25, serà aquest projecte. I clar, això és per nosaltres és un honor.
d'honor, nosaltres també l'estimem moltíssim i serà un èxit total. Hem de recordar doncs, que són cançons de la discografia de Roger Mas, peces inèdites i algunes versions que formaran part d'aquest concert que serà un concert realment extraordinari, però també doncs, hi haurà aquest disc, aquest disc que tothom podrà tenir a casa seva. Els arranjaments bàsicament són del Xavi Guitó. Són del Xavi Guitó, tots els arranjaments, com has dit, hi ha temes propis del Roger, i hi ha versions també, perquè en el primer disc ja hi havia versions. El Roger sempre parla dels cosins, dels nostres cosins. Els nostres cosins són els espanyols, els portuguesos, els francesos, els italians, amb aquests que compartim a vegades un mar o a vegades compartim un territori o vivències, i ell en aquest disc també ha volgut fer una mica el reflex que va fer el primer, de mirar d'arranjar peces d'aquestes grans peces per veu, arranjades per cobla, amb diversos idiomes, com va fer amb el primer disc. Sí, sí. Hi haurà alguna novetat especial que digueu, és que això ja hi havia de ser? Novetat serà en si tot el disc, tot el concert serà una novetat, perquè com ja t'he dit, no hem volgut anar a buscar una cosa allò de dir ara la farem més grossa que el primer, perquè és que és impossible, el primer va ser molt gros, llavors és impossible voler pretendre que el segon serà millor que el primer, llavors no ens ho hem pres així, ens ho hem pres com una continuïtat d'aquell primer disc, és com un complement del primer disc, i per tant la novetat en si és aquesta, i no hi haurà, diguéssim, una gran... Hi ha un projecte a TV3 també? Crec que l'anterior hi va haver alguna cosa. Bueno, per ara anem parlant, però no hi ha res lligat, diguéssim. I el territori, com està? Heu parlat de dos concerts, però en teniu més a l'agenda? Sí, tenim més concerts. De fet, abans ja anirem a Calaf i anirem al Festival d'Ensaneu, a Escalarre, abans de l'estrena. Després de l'estrena... Però ja fent aquest concert? No, fent l'anterior. L'anterior, i sí que farem dos temes que ja han sortit publicats amb un single, sí. del disc nou, aquests sí que els farem. Però ja després de Manresa, Girona, després anem a Pons, després anem, bueno, tenim, diguéssim, ja tenim dates fetes pel 2024 i més que s'ompliran el 2025, perquè clar, el projecte s'estrena a la tardor del 24, però tot i estrenar-se, ja, diguéssim, ja tenim una mica de recorregut de concerts i n'hi haurà força més, segur. I a la cobla, què més feu? Perquè, clar, esteu molt, moltes sardanes, però també parlaves de més coses. A part del Roger Mas, teniu algun altre projecte? Bueno, ara mateix ens centrarem molt en el projecte del Roger Mas. Sí que encara anem estirant altres projectes que hem anat fent amb altres artistes, com un concert amb la soprano Laia Frigoler, o un concert que hem estat fent amb l'Albert Guinovart, que encara segurament al setembre el tornarem a fer, i anem estirant projectes d'aquests d'èxit que hem anat fent, i després tot el que és concert per cobla, que és la nostra especialitat, on sempre podem oferir concerts a la carta, amb diversos convidats. També vam fer un concert molt bonic amb el Daniel Claret, que era per violoncel i cobla, fèiem un concert molt bonic, que aquest també, si podem, el reeditarem, vull dir, i després vindran més coses. Ja sí que anys enrere, no fa gaires anys, vam fer un espectacle amb Siri Coble, vam fer un espectacle amb una companyia de hip-hop i un DJ, un espectacle que hi havia molta presència teatral també dels músics, que vam haver de sortir molt de la zona de confort, i després fem els projectes habituals, com per exemple el Palau de la Música, que cada any estem fent un concert per nens, diguéssim, un concert educatiu per les escoles, que es titula Coble 2.0, i bueno, al cap sempre ens bull idees. El que sí que hem après amb el temps és que els projectes s'han d'anar traient pausadament, perquè va haver-hi una època, recordo un any que vam treure 4 o 5 projectes alhora, i allò al final era, diguéssim, vam morir una mica d'èxit, tanta cosa. I hem après això, de que quan fem un projecte l'hem de saborejar, l'hem de poder explotar, i ja, quan ja en disparem un, ja estem pensant en el següent, però primer hem d'haver donat aquest temps amb aquest. I les sardanes? Les sardanes que, com les d'avui, ens fan viure, ens fan disfrutar. Vosaltres sempre, avui heu fet diferents sardanes, però sobretot aquestes sardanes que ens porten a recordar els grans compositors, no? Hem vist que ens heu portat aquí
doncs en Viladesau, Ortí, hem començat amb Conrad Saló, hem començat amb un Eduard Toldrà, hem començat per un Toldrà, sí. I encara no ho he acabat, perquè sembla que hi haurà un CDR. Sí, correcte. De fet, els nostres programes sempre es caracteritzen per mirar de buscar un equilibri. Sempre volem mostrar aquesta gran música, que aprofitem les primeres sardanes que la gent, diguéssim, encara no estan tan calents per ballar, per fer algunes peces. Avui hem fet Camperola d'Eduard Toldrà i després hem fet Els Gegants de Vilanova de Joaquim Serra, que són sardanes més per contemplar, per escoltar, també per ballar, perfectament. De fet, la gent les ha ballat i les ha disfrutat. I sempre mirem d'introduir aquest repertori de qualitat de grans intèrprets, barrejat també amb repertori de qualitat, però més, diguéssim, ballador, més popular, una mica a gust de tothom, però sempre subratllant la qualitat del que interpretem. I acabarem amb un Jordi Faulí. Correcte. Jordi, l'esperit bisbalenc, aquest que això ens recorda, doncs, precisament, no sé si aquest esperit bisbalenc és de la gent de la Bisbal o dels bisbalencs, el bisbalenc, que és aquell dolç. És de la gent de la Bisbal, és de la gent de la Bisbal, perquè en Jordi Paulí va viure uns anys a la Bisbal d'Empordà, va viure uns anys allà i aquesta sardana la va dedicar a la gent de la Bisbal d'Empordà. En Jordi Paulí va ser membre de la Copla Sant Jordi fa molts anys, ell hi va estar gairebé 10 anys aquí a la Copla i, bueno, tenim molta estima i sempre que podem el programem perquè és un gran compositor. Doncs Pep Moliner, moltíssimes gràcies, enhorabona, gràcies per ser avui a Porreig i felicitats per aquests 40 anys de la Copla. Encantats de ser Porreig, cada any venim, tenim molta estima amb aquesta gent des de fa molts anys, una gran amistat, la Maria Rosa, que recuperi ben aviat, que avui tenien ganes d'abraçar-la, però ho farem un altre dia, i res, contents. Gràcies. Nosaltres també, moltes gràcies. Gràcies.